Si empezamos con la lista de cantidad de población catalana que tenga apellido judío, creo que me quedaría corto. Prácticamente podríamos decir que poca gente en casi toda España no desciende de algún judío, tomando en cuenta la cantidad de conversiones, tanto forzosas como voluntarias, que se realizaron aquí. Avui, a Cròniques de Barcelona, coneixerem a fons la important empremta jueva que resta amagada a la ciutat. El rei els donava un munt de privilegis. Són quemados vivos 65.500 judíos. Per què se'ls va donar la culpa als jueus? Algú havia de tenir la culpa. Sí. Com eren els jueus medievals al barri del Call? Per què van desaparèixer? Què és la càbala? Quin secret amaga la muntanya de Montjuïc? Els jueus es van instal·lar de manera permanent al barri del Call de Barcelona a partir del segle XI. Era l'alta edat mitjana. La població mundial rondava els 300 milions de persones. Les guerres entre musulmans i cristians van donar lloc a les croades. El feudalisme era el sistema polític, econòmic i social propi del període. Els nobles tenien un gran poder i eren propietaris de terrenys i serfs. També van aparèixer ordres religioses com la del Cister, que reclamaven una vida més austera. A Catalunya va destacar la figura de l'abat Oliba. Es van inventar la brúixola i el sistema musical de solfeig. Artísticament, era l'època del romànic. A Anglaterra es va edificar la primera fase de la Torre de Londres. En aquest context, la comunitat jueva va arribar a Barcelona. Al barri del Call vivia una important comunitat jueva de l'època medieval. Per conèixer aquesta part de la nostra història, parlem amb dues persones de profundes arrels jueves, amb l'arquitecte i expert en el món jueu Dominic Tomasov i amb el publicista Lluís Bassat. Com era aquesta comunitat jueva? La comunitat que va arribar aquí va ser molts anys abans, al segle I. Els romans van pràcticament destruir o fer marxar de la terra d'Israel a molts jueus i alguns van arribar fins aquí, no? Estamos hablando de una comunidad que probablemente venga de la época del Imperio Romano. No sabemos exactamente desde qué momento del Imperio Romano, porque la primera información sobre la presencia judía en toda Cataluña es lo que se llama la lápida trilingüe, que algunos arqueólogos la datan del siglo V y otros arqueólogos del siglo III. Durant molts segles, fins a l'any 1391, hi va haver jueus aquí a Catalunya i específicament a Barcelona. I, bueno, hi ha restes evidents tant aquí com a Montjuïc i a tants altres indrets de la presència jueva aquí. Tot i ser gairebé invisible, la reminiscència jueva encara perdura en les pedres dels murs del nucli històric. Dominic, on estem? Què és això? Mira, aquesta finca és dels inicis de 1800. La placa en hebreu, que és la de més amunt, es va trobar a l'interior de l'edifici que hi havia aquí abans. L'original és de 1260, més o menys. L'original és al Museu d'Història, aquesta és una còpia fidel, i és una dedicatòria a un rabí de la comunitat de Barcelona, que era un membre del Tribunal Rabínic, que es deia Samuel Assardí. I era un home de negocis, també, tenia molts diners, i va donar un edifici a la comunitat. Els fonaments d'una antiga casa jueva del segle XIV s'han convertit en el museu que avui ens apropa a la vida de l'antiga joieria de la ciutat. És una casa del segle XIV. Era un jueu comerciant i teixidor de vels que es deia Josep Bonjac. S'hi van trobar els fonaments d'aquesta casa, un seguit de cisternes, pous... Què tenia aquesta part de la ciutat perquè s'hi instal·lés al llarg de més de 4 segles una comunitat jueva forta i influent? En general, la comunitat jueva ha estat sempre nòmada, per motius diversos que han canviat segons l'època. Mario Javier Saban ens els explica. Cuando la iglesia, de alguna forma, toma el control, se daba cuenta que un judío terrateniente que tuviera tierra, sus esclavos automáticamente se podían volver judíos. Por tanto, empezó a existir una prohibición de que los judíos posean territorios.
Y al carecer de territorios, la gran mayoría empezó a tener profesiones móviles, como comerciantes, banqueros, médicos, todas aquellas profesiones que no los vincularan a la tierra. La gran mayoría de los judíos se especializó en música, en violín, no en piano, porque el violín se puede llevar de un lado para otro. Fixa't que la major part de músics són violinistes. Sí, i no toquen el, no són xelistes, ni toquen el contrabaix. I és per què? Sí. Home, perquè si has de marxar, home, el violí te'l pots emportar més fàcilment que el contrabaix. Marxar sense, quasi bé sense equipatge. Molts familiars meus van venir de Turquia a Barcelona amb el que cabia en una maleta, perquè no es van poder endur res més. Barcelona es va convertir en un dels indrets amb més jueus de la península. Per què hi havia jueus aquí? Bueno, perquè van marxar d'un altre lloc, buscaven un lloc per instal·lar-se i buscaven sobretot un lloc on poguessin fer les seves professions. Eren metges, o eren comerciants, o eren mercaders. La comunitat jueva de Barcelona va arribar a ser un 12% de la comunitat total de la ciutat. Abans de la pesta, que va matar molta gent, hi havia 32.000, 35.000 persones. A Barcelona. A Barcelona, exacte. I jueus 4.000. 4.000. Sí. Podríem dir que la comunitat jueva que vivia a Barcelona era la més important del que era Catalunya, Aragó, el Regne de València i el de Mallorca, no? La comunitat es va instal·lar al barri del Call. N'hi ha dos, el major, que es remunta a l'època romana, i el menor, que, impulsat pel rei Jaume I al segle XI, pretenia ser una ampliació del primer per resoldre el problema de la manca d'espai. L'Aljama de Barcelona començava a créixer, no hi havia espai, i a part va coincidir l'arribada de jueus procedents d'Occitània, també. Hi havia necessitats demogràfiques, d'expansió, també. És per això que el rei Jaume dona aquest privilegi de la construcció d'aquest nou call menor, no? Els jueus s'instal·len en aquest barri de la ciutat, dins la muralla, dins el recinte murallat de Barcelona, a partir de meitat del segle XI, per invitació dels comtes de Barcelona. En realitat, els jueus sempre són un grup, un col·lectiu, molt útil pel rei, pels comtes, molt fidels a la corona. La llei del rei és també la llei per nosaltres, no? El rei és l'amo i senyor dels jueus i de la comunitat i del call, no? Per tant, el rei els donava protecció, una protecció i privilegis, un munt de privilegis que els cristians no tenien. I a canvi d'aquests privilegis, els jueus estaven obligats a pagar tributs al rei. I hi havia com una relació de do ut des, que es diu en llatí, no? De jo dono, però tu em dones a canvi, també, no? Un dels rols que jugàvem era de diplomàtics. Negociàvem amb regnats veïns, etc., perquè érem gent que podíem guardar secrets, confidencialitat, teníem una habilitat de negociar, perquè un poble que es mou d'un lloc a l'altre ha de saber negociar, instal·lar-se, etc. Parla idiomes. Parla idiomes, exacte. Molt típic dels jueus parlar molts idiomes diferents. Això. I els coneixements, clar. I els coneixements. Són una comunitat culta que saben llegir i escriure no només en hebreu, lògicament, sinó també poden escriure la seva llengua materna, que és el català, això s'ha de subratllar també, no? Ells parlen català. Tradicionalment s'ha relacionat els jueus amb l'alta cultura i amb una gamma àmplia de coneixements i disciplines. Quin és l'origen d'aquesta tradició? Jo voldria trencar un tòpic que diu que els jueus són molt llestos. No, no, els jueus són igual de llestos que la resta del món. L'única diferència és que potser han estudiat més, i llavors explicaré per què. Als 13 anys, un nen jueu fa la seva comunió, la bar mitzva, que es diu. Ha de llegir la pàgina que toca de la Bíblia. Això què vol dir? Que no hi ha nens jueus analfabets. Prácticamente la mayoría de la población judía era alfabeta, cuando estamos hablando que en aquella época el 90% de la población cristiana era analfabeta, esto todavía marcaba más sospechas de la población cristiana general a una comunidad que era altamente capacitada. Per tant, podien tenir professions com la de metge, com la de banquer, com la d'astrònom,
Electronum. En principio, todas las familias querían que sus hijos estudiaran mucho. Una persona que provenía de una familia, por ejemplo, judía, que no tenía muchos recursos, hacía que su hijo viniera a la sinagoga a estudiar. Un judío estudiando es exactamente equivalente a rezar, al rezo. Por lo tanto, todo judío que esté rezando, todo judío que esté estudiando, automáticamente tenía una equivalencia teológica con el acto del rezo, con el acto de la oración. I quin era el temple del seu coneixement? La sinagoga, centre de la comunitat, d'estudi, de judicis, de reunions i lloc de lectura de la Torà. És un antic carreró tapat per una volta que conduïa segurament a l'antiga sinagoga major de Barcelona. Al Call Major de Barcelona hi havia diferents sinagogues. La major, que és aquesta d'aquí, després també tenim la sinagoga dels francesos, que segurament s'ha de situar per aquesta zona d'aquí. També tenim la sinagoga d'en Massot, que s'ha de situar més enrere, i la sinagoga xica o poca, que cal situar-la segurament en els fonaments de l'actual capella de Sant Jordi del Palau de la Generalitat de Catalunya. I com és la fe jueva? Com són les cerimònies religioses? Se hace un rezo por la mañana, se hace un rezo por la tarde y se hace un rezo por la noche. En la sinagoga no puede cualquiera comenzar a leer el texto de la Torá, sino que se tiene que llamar a una persona que tenga el apellido Cohen. El apellido Cohen es el que denota el significado de sacerdote. Justament Cohen és el segon cognom de Lluís Bassat. Quan es tractava de pujar a fer l'oració, sempre es crida, encara avui, primer a un Cohen, després a un Levi i després a tots els altres. La família del meu avi matern tenia el privilegi de ser el primer a pujar a la Torà, a llegir. Si hi ha una tradició misteriosa a la cultura jueva, és la càbala. La càbala són paraules majors, diguem. Proposa que el món revelat és com si fos la punta d'un iceberg i el món no revelat és tot el que hi ha sota l'aigua, que és molt més gran que el revelat. La Kabbalah proposa una manera d'arribar a aquest altre nivell de coneixement que seria tot el que està amagat dins l'aigua, no? Són estudis molt sectaris, molt esotèrics, podríem dir també, transmesos de mestre, deixeble i molt secrets. Los cabalistas intentaron responderse una pregunta. ¿Por qué Dios creó el universo? Y a partir de aquí la segunda pregunta es ¿cuál es el sentido de nuestra existencia? Barcelona va ser la llar de jueus il·lustres. Les seves aportacions van traspassar fronteres geogràfiques i temporals. Barcelona també es destaca perquè és la seu d'una escola jurídica i de dret molt important. La principal figura era Salomó Benadret, i de professió és banquer, però de seguida esdevé rabí, no?, pel seu saber, la seva erudició. És deixeble del gran Nachmànides, Moshe ben Nachman de Girona, el gran cabalista també. Se'l podria titllar de català universal. Encara avui en dia la seva obra és estudiada a les escoles talmúdiques, a les escoles religioses jueves. Encara els seus preceptes se'ls obeeix i se'ls segueix. Per tant, és una figura coneguda arreu del món dins del judaïsme religiós, no? En estas calles podemos decir que estuvo el primer matemático europeo en el siglo XI, que se llamó Abraham Varillá. Hasta Copérnico, en el siglo XVI, todas las obras de matemática en Europa se estudiaron por un judío de Barcelona, Abraham Varillá. Precisament per aquesta situació privilegiada com a resultat dels coneixements, els jueus ocupen llocs d'importància a la societat, amb la corona, amb el poder, i potser aquí comencen les desavinences amb la població local, que comença a acusar els jueus de coses terribles com, per exemple, propagar la pesta negra. No? Home, les enveges han existit sempre. I si hi ha un grup de persones que més o menys tenen una millor situació econòmica que la resta, perquè estan més formats o més preparats o tenen professions doncs, que els donen més ingressos, és inevitable, l'enveja arriba. Amb el segle XIV va arribar la crisi a bona part d'Europa i també pels jueus. Els càrrecs de poder que molts d'ells ocupaven van causar recels i friccions. Durant la pesta negra es culpa als jueus, a les comunitats jueves, d'enverinar
les aigües dels pous, això tot arreu de la península, podríem dir. La población cristiana se bañaba en aguas estancadas y la población judía se bañaba en aguas corrientes. Esto hacía que el nivel de infecciones de la población cristiana era mucho más alto y, claro, la población judía moría menos. Como la población judía moría menos, la población cristiana decía, la población judía es la que envenena los pozos. Què hi ha de cert en això? És un mite? Va ser una realitat? Evidentment és un mite. Hi ha un document del finals de 1350, una comunitat jueva de Catalunya que escriu al rei demanant-li més espai pel seu cementiri perquè a causa de l'enorme quantitat de morts per la pesta no tenen prou terra per enterrar. Aquesta pesta no té a veure amb la higiene personal. Per què se'ls va donar la culpa als jueus? Algú havia de tenir la culpa. Aquestes obres il·lustren com els cristians mostraven els jueus, sempre en actitud ofensiva vers les tradicions i els símbols cristians. El recel va anar pujant de to fins al tràgic avalot de Barcelona el 1391. Había una constante política antijudía por parte de las autoridades de la Iglesia en cuanto a que los judíos habían asesinado a Dios, con toda la correspondiente contradicción que es asesinar a Dios. Recordemos, la teología católica tenía dos grandes culpas, el sexo y el dinero. Por tanto, en el mundo judío ni el sexo era un tema de culpabilidad, ni el dinero era un tema de culpabilidad dentro de la teología hebrea. Dins el món cristià se sap que el que es deia és que havies de pregar a Déu i que Déu t'enviaria una bona salut, no? Hi ha un cura al d'Écija, al sud d'Espanya, que explica a la seva gent que el que passa és que mentre tenim els jueus al bell mig de les nostres ciutats, nosaltres, els jueus, bloquegem l'ajut que Déu està enviant a la seva gent. L'ardiaca d'Écija, a Sevilla, va iniciar un moviment antijueu que es va estendre per tota la península i va provocar milers de morts. Aquest avalot és una onada, diguéssim, que prové de Sevilla i està motivada per les prèdiques anticristianes de l'arcabisbe de Sevilla. Promou l'incendi dels calls i de les sinagogues, no?, durant la Setmana Santa. Comienza a decir que todas las causas de las crisis se las tenían que imputar a la población judía. Hay una gran matanza en junio de 1391, de 4.000 judíos muertos en Sevilla, y a partir de este junio de 1391 se empieza a extender como regalo de pólvora en toda la geografía de la península ibérica. Primer van cap a Castella, s'embarquen per mar també, i pugen fins a València i fins a Mallorca. De Mallorca salten a Barcelona i és quan arriben. Aquí a Barcelona arriben a l'agost, el dia 5, que és el dia de Sant Domènec, la festivitat de Sant Domènec. Hay unos marineros castellanos que bajan aquí, enardecen algunos países locales y se asalta el Cal, el barrio judío. Moren uns 200 jueus, els altres es ven obligats a convertir-se si volen seguir a Barcelona i la resta ha de fugir. Si el rei hagués estat aquí, hagués pogut protegir, no, els seus jueus, però en aquell moment es trobava a Saragossa. Llavors no va poder fer res, no?, contra aquests atacs, tampoc. Però aquell tràgic episodi no va ser pas l'únic pel que fa a persecució dels jueus. Per a la Santa Inquisició, ser jueu i no convertir-se comportava un fatal desenllaç. La persona era tomada por la Inquisición. En las cárceles secretas de la Inquisición se la comenzaba a torturar. No había un plazo, la persona podía estar 6 meses, 1 año, 13 años, hasta que la Inquisición tomaba una decisión. O se la reconciliaba en la iglesia, donde la reconciliación era participar del acto de fe con un ropaje especial que se le ponía, que se llamaba San Benito. Pero cuando ya la persona seguía confesándose judía y decía que quería morir como judía, entonces la Inquisición la condenaba a ser quemada viva o muerta. Muerta si la persona se bautizaba antes de morir, pero si la persona no quería ser bautizada ni hasta la muerte y quería morir como judía, entonces tenía que ser quemada viva. Son quemados vivos y quemados muertos, son muertos en las cárceles secretas 65.500 judíos. Fue la persecución más larga que tuvo el judaísmo en la historia. Aquí es donde se situaban las hogueras y aquí es donde se realizaba el acto de fe. Acto de fe quiere decir que se le llamaba públicamente al pueblo a participar con tribunas especialmente diseñadas. Era un ritual muy pomposo. Una part dels jueus va convertir-se al cristianisme per salvar-se. D'altres només ho van fingir.
Una persona decía, bueno, mira, iba a la Inquisición y decía, yo sospecho que esta persona es judía. A ver, ¿por qué lo sospecha? Porque, por ejemplo, el día del sábado no trabaja. Con lo cual, si el día del sábado no trabaja, casi toda la población convertida comenzó a hacer sábado, quiere decir a limpiar la casa. Y eso ha quedado hoy a ser sábado en Cataluña. ¿Qué quiere decir hacer sábado para las mujeres? Limpiar la casa profundamente, para que la Inquisición vea que no son judíos. Las familias conversas empezaban a comer jamón terriblemente, de una manera terrible, o si no comían jamón porque seguían siendo judías, tenían lo que se llamaba el famoso jamón colgante, que las familias ponían para que no los delatara la Inquisición. La Inquisición veía la pieza de jamón, la gente no comía dentro, pero la Inquisición veía que la pieza estaba fuera. Els reis catòlics també van ordenar mesures antisemites l'any 1492. Van convidar els jueus a marxar i a no tornar mai més. La realidad general de los judíos en casi toda Europa eran de permanentes persecuciones y permanente movilidad. Pero eso no estaba sucediendo en general aquí. La gran mayoría de los judíos en estos territorios vivía de manera muy fija y muy estable, lo cual hacía que el carácter nómada del mundo judío general aquí se rompiera en cierto modo y la gente se sentía muy afincada. Y por eso cuando llega la expulsión de 1492, podemos decir que la gran mayoría aquí se convierte y no es expulsada. En una plaça com aquesta, potser, sí, es va llegir la dicta d'expulsió dels jueus a Barcelona. En una plaça com aquesta es va enviar missatges del rei que havien d'obrir un pergamí i llegir el bàndol reial, no? Llegiré un parell de paràgrafs que tinc copiat. Endavant. Acordamos de mandar salir a todos los dichos judíos y judías de nuestros reinos y que jamás tornen ni vuelvan a ellos ni a alguno de ellos. Con sus hijos e hijas, criados y criadas, y familiares judíos, y que no sean osados de tornar a ellos, ni estar en ellos, ni en parte alguna, etcétera, etcétera. Es van emportar la clau de casa seva, una cosa molt típica d'un jueu a l'Orient Mitjà, a Grècia, o a Turquia, o a Bulgària, és que t'ensenya una clau, així de gran, i que et digui, aquesta clau me l'han donat els meus avantpassats, perquè era la clau de casa nostra d'Espanya, que sí, sí, vam tancar i vam marxar. I, per sort, no s'ha complert això que diu. És a dir, els jueus hem pogut tornar a aquesta terra. Les persecucions als jueus van arribar fins ben entrat al segle XX, amb l'Holocaust i els camps de concentració nazis. Com s'expliquen als jueus aquestes persecucions? Vosaltres vau perdre familiars a l'Holocaust? No. Perquè la meva família va marxar molt abans. Jo molts, molts. L'experiència més greu que jo tinc no és la dels que van morir, perquè van morir, els van matar. L'experiència més dura és la d'un cosí del meu pare que va poder fugir d'Auschwitz. A l'entrar al camp van fer dues cues, una on estava la germana i el pare, i una altra on estava ell, el seu germà i el nebot. Van preguntar, escolti, quan podrem veure els de l'altra cua? Diu, mai, si no és la càmera de gas. Els dos germans es van jurar sobreviure. Es van dir, escolta, hem de sortir. Hem d'aconseguir sortir d'aquí per poder-ho explicar, perquè si no la gent no s'ho creurà. Es van ajudar mútuament. Quan un estava malalt, l'altre li donava el seu tros de pa. I un dia van veure que hi havia menys vigilància. I es van amagar a dins d'una llar de foc. O sigui, van entrar a la llar de foc i van pujar pel tub de la llar de foc. I tots dos van estar allà fins que van sentint que algú parlava en un idioma que no era l'alemany. I és que els aliats estaven entrant al camp. El cosí del meu pare, que porta el número escrit aquí al braç, avui té 98 anys i el vaig a veure com a mínim un cop a l'any, viu al sud de França. Quan li preguntes, tu te'n recordes del camp d'Auschwitz? I et contesta, cada dia de la meva vida. És brutal. Que ell va viure un any i mig allà dins, no es pot explicar en paraules. Com a qualsevol cultura, els jueus tenen unes celebracions marcades al calendari. Bé, d'entrada hi ha molts tipus de jueus. Des dels ultraortodoxes, aquells que van amb sombreros i trenes, els que són, bueno, ateus. En canvi, la tradició sí que és bastant comuna. Va molt lligada, molt, amb l'alimentació. La tradició gastronòmica, hi ha una dieta que es considera apta
pels jueus. És una lletra que t'ajuda també al teu desenvolupament espiritual, diguem-ne. La religió prohibeix i els jueus, diguem, ortodoxes, pues no mengen porc, no mengen marisc, no barregen llet i carn, etc. Salut. Això sí que podem. Boníssim. Montjuïc vol dir món dels jueus, i aquest nom té molt significat. Durant més de 500 anys, els jueus enterraven a la muntanya els seus éssers estimats. Dominic Tomasov ha investigat quins eren els límits del cementiri. Els cementiris jueus s'instal·laven fora de les ciutats perquè és una deshonra de celebrar la vida al costat d'aquells que l'han perduda. I per nosaltres l'enterrament és fins a la fi dels temps. Què vol dir? Que tu enterres, no sabem res del que passa després de la mort, i és com que tornem als orígens, a aquest cos que va allotjar una ànima. S'ha de respectar, s'ha de protegir, s'ha de recordar, i aquests espais tenen molt, molt de valor. A Montjuïc, al cementiri jueu, hi ha diferents estrats, històricament parlant. És un cementiri que, arran de l'avalot del 1391, passa a mans de la corona reial, per tant, a mans del rei Joan I, i a partir d'aquell any, a partir d'aquella època, aquestes lloses tan grans que servien per cobrir el cos del difunt passen a mans de la corona i, per tant, s'utilitzen, es reutilitzen per reconstruir edificis de la ciutat medieval de Barcelona. Si ens trobem alguna làpida, doncs, desubicada, hem de pensar que aquell pany de paret és posterior al 1391 perquè s'ha reutilitzat la làpida per construir. I on són totes aquelles tombes avui? Clar, no hi ha res, no, a dia d'avui? Bueno, hi ha tots els cossos són enterrats. Els que van trobar quan van fer el club de tir no hi són. Els que van trobar quan van fer el parc d'atraccions tampoc hi són, però tota la resta que no es va excavar són encara. I durant quant de temps estava habilitat aquella zona a Montjuïc com a cementiri? Des de meitat del 800, que tenim aquesta notícia, fins a 1398. Llavors és una barbaritat d'anys i de gent enterrada a Montjuïc? No sabem quanta, sí, una barbaritat.